Gràcies, presidenta, vicepresident, consellera, diputats i diputades. Comença un llibre que és un referent al manifest del Partit Comunista amb una cita bastant coneguda que diu que un fantasma plana sobre Europa. És el fantasma del comunisme. Totes les forces de la vella Europa s'han aliat. El papa, el tsar, Metternich i Guizot, els radicals francesos i els policies alemanys en una sacrosanta croada contra aquest fantasma. Si se'm permet el salt històric i salvant, evidentment, les distàncies, després de tot el que hem sentit durant aquesta legislatura i el que hem hagut de sentir en aquest ple de pressupostos, potser podríem versionar aquesta vella cita dient que un fantasma recorre Catalunya. És el fantasma de la CUP. Totes les forces de la vella Catalunya s'han aliat. El papa, el rei, Iceta i Albiol, els radicals del vell PSUC i els policies de Ciutadans en una sacrosanta croada contra aquest fantasma. I dic això perquè, certament, tothom atribueix a la CUP tant l'elaboració dels pressupostos com la responsabilitat de pràcticament tot el que passa en aquest Parlament. I això, a nosaltres, les persones que som receptores de tanta rellevància, ens sona una mica com aquest fantasma de la cita, perquè ja ens agradaria a nosaltres tenir aquesta capacitat per incidir en un Junts pel Sí monolític que ens porta en aquest ple una llei de mesures pràcticament idèntica de la que vam votar en la sessió de la totalitat i en la que vam criticar en aquell moment i que dono per reproduïts tots els arguments i totes les consideracions que vam fer en aquest mateix faristol. Però potser la part més interessant és la segona part de la cita, la que parla de la sacrosanta aliança de forces contra la CUP, si se'm permet, o de sacrosanta aliança de forces per mantenir viu el règim que ens arriba de la bafarada del 78. I és que no podem deixar de posar sobre la taula la gran quantitat d'aliances que s'han produït en la tramitació d'aquests pressupostos i de la llei de mesures entre Junts pel Sí i el Partit Popular, entre Junts pel Sí i el PSC o entre Junts pel Sí, el PP i el PSC. Tot sigui sempre per tombar les esmenes que la CUP proposava per millorar aquesta llei d'acompanyament. Mirin, de les 95 esmenes que vam presentar com a CUP a la llei de mesures, només 5 han estat aprovades directament pel grup que dona suport al govern i 15 més han estat transaccionades a la baixa, la que ens dona un resultat de 20 esmenes aprovades, que és pràcticament el mateix que ha passat amb Catalunya Sí que es pot, on també se'ls han estimat 19 esmenes, cosa que demostra, per dir-ho d'alguna manera, quina és l'actitud de Junts pel Sí en relació a la resta de grups de la cambra. A nosaltres se'ns han tombat 70 esmenes de les que vam presentar a la llei de mesures. Esmenes relatives a contractació administrativa, un àmbit sobre el que cada dia, dia rere dia, tenim notícies de com és un focus de corrupció, on intentàvem plantejar unes clàusules de responsabilitat social en les empreses adjudicatàries de la Generalitat que plantegessin un salari mínim interprofessional de 1.000 euros, com recollia el programa de Junts pel Sí i com recollia les resolucions del debat de política general, on plantejàvem també en les nostres esmenes criteris reals de lluita contra els paradisos fiscals, i això no s'ha assumit pel govern, malauradament. I es fa difícil que ens haguem de creure el discurs del govern quan diu que no té recursos suficients i, en canvi, quan pot actuar en contra dels paradisos fiscals, no lluiti contra el frau i contra els paradisos fiscals. I així, per tant, en aquesta sacrosanta croada de les forces del règim s'han tombat aquestes 70 esmenes relatives a les persones interines que treballen a la Generalitat, a les persones afectades per l'IRPH, a la qüestió del tancament de les centrals nuclears, a la destrucció del territori via Barcelona World, a la qüestió de l'ampliació del circuit de Catalunya, etc. Per tant, deixem constància que 70 de les nostres esmenes han estat tombades per la sacrosanta croada del 78. I deixem constància, en canvi, que paradoxalment Junts pel Sí ha vist aprovades totes les seves esmenes. No pas amb els vots de la CUP, sinó amb els vots d'altres forces de l'arc parlamentari. I deixeu-me que posi com a mínim alguns exemples en relació al Partit dels Socialistes de Catalunya, en aquesta famosa concertació sociovergent. Pensem, per exemple, en l'esmena 712. L'esmena 712 suposa l'ampliació de la zona comercial fora de la trama urbana consolidada a Collbató, a Vilanova i la Geltrú i a la Jonquera, de 3 grans superfícies comercials. A la Jonquera ni més ni menys que 30.000 metres quadrats de noves superfícies comercials. Després direm que apostem pel comerç de proximitat. Suposo que no deu tenir-hi res a veure que a Vilanova i la Geltrú hi governi l'alcaldessa, que també és diputada aquí al Parlament pel PDeCAT, que a Collbató governi el PDeCAT amb Esquerra, o que el beneficiari d'aquests 30.000 metres quadrats a la Jonquera sigui l'empresari Antoni Escudero, un dels prohoms del Partit dels Socialistes de Catalunya a l'Alt Empordà, que ha estat
20 anys regidor per aquesta formació. De veritat que a l'hora de votar això ens hem regit per l'interès públic, per la defensa dels interessos col·lectius? O anem a l'esmena 728, que no només ha estat aprovada amb els vots del PSC, sinó també amb els dels companys de Catalunya Sí que es pot, en què es preveu una qüestió, penso, bastant extraordinària, és habilitar els serveis socials, qualsevol serveis socials, qualsevol administració, qualsevol treballador o treballadora tingui la qualificació que sigui, la posició que sigui dins d'aquests serveis socials, per accedir a totes les dades dels pacients del Servei Català de la Salut. Això és el que aproven conjuntament. És a dir, no deixa de ser curiós que en un moment on es posava tanta por a la cessió de dades fiscals, que si el cas Vidal, que si resulta que el govern estava cedint les dades fiscals, ara accedim a cedir totes les dades dels serveis socials, totes les dades del Servei Català de la Salut, perdoni, a les administracions públiques competents en matèria de serveis socials. O sigui, no deixa de ser com a mínim una mica hipòcrita, no? Quan es tracta de dades fiscals, de les dades dels rics, hi ha d'haver protecció de dades. Quan es tracta de les dades de salut dels pobres, llavors la protecció de dades no és tan important perquè, efectivament, això ja no ens preocupa i el que cal és màxima transparència i màxima invasió administrativa. I anem a un tercer exemple. Penso que és l'esplendor màxim de la concertació sociovergent Catalunya Sí que es pot, i és la qüestió de la disposició addicional desena. Mirin, la disposició addicional desena, que era un acord polític al que havíem arribat la CUP amb Junts pel Sí per la tramitació dels pressupostos, el que feia era blindar les línies de P3 públiques del nostre país. Directament la disposició addicional prohibia el tancament de qualsevol línia de P3 que existís pública en el nostre país. Ostres, tu, presenten una esmena, Catalunya Sí que es pot, PSC, i arriben a un acord amb Junts pel Sí que deixa sense efecte aquest blindatge i introdueix una excepció. Diu, sí, blindatge a línies de P3, però quan la Federació de Municipis o l'Associació Catalana de Municipis arribi a un acord amb el Departament d'Ensenyament, llavors sí que podem tancar les línies de P3. Caram, això sí que és interessant. O sigui, quan les línies de P3 les tanca el Departament d'Ensenyament és una gran barbaritat, però si les tanca la Federació de Municipis, llavors ja podem firmar. Quin tipus de criteri és aquest, el de l'esmena que ens heu introduït precisament a un blindatge de les línies de P3 que garantia els P3 públics i, per tant, intentem introduir un criteri en què en aquells municipis on així es consideri es privilegiarà la concertada i es tancaran les línies de P3? No, si ja ho sabem que estem molt sols en la defensa de l'escola pública, perquè els únics que defensem el model d'escola pública sense escola concertada, és aquí des de la posició que hem defensat a la CUP. Per tant, són tres exemples que ens demostren com la llei de mesures que votarem és el fruit d'una combinació de diferents majories on no necessàriament la més important i la més protagonista ha sigut de la CUP. És cert que hem obtingut algunes millores després de l'entrada en vigor, com l'impost de CO2, que tant criticava Catalunya Sí que es pot, com un text de cooperatives, penso que és un avanç històric, que garanteix drets, i penso que en aquest sentit sí que ens hem de felicitar, de com millora les condicions de treball de les persones afectades per les falses cooperatives, que tindran dret a cobrar hores extres, a cobrar plusos, a tenir vacances pagades, a tenir dret a la maternitat, és a dir, condicions absolutament bàsiques i essencials, però més enllà, diguem-ne, d'aquests petits detalls, hem de concloure que hem perdut una oportunitat de construir república, al nostre entendre, de superar l'autonomisme i sobretot de superar el model d'administració que ens ha portat a tantíssima corrupció. Nosaltres seguim on érem el dia de la votació a la totalitat, seguim mantenint els arguments que teníem en aquell moment i insistint que ens sembla que els responsables d'economia d'aquest govern no s'han mogut necessàriament cap on s'haurien d'haver mogut, cap a l'esquerra, i que hem perdut una altra oportunitat en favor que hagués pogut ser en favor de la gent d'aquest país i ha guanyat una altra batalla, el famós 4%. No deixa de ser vergonyós i en aquest sentit vull apuntar-ho, que l'únic moment en què Esquerra Republicana ha votat diferent al PDeCAT ha sigut en relació al tema dels toros a Torroella de Montgrí. Penso que en una votació on hem votat pràcticament un miler d'esmenes, que Esquerra hagi tingut només la capacitat de marcar perfil en la qüestió dels toros a Torroella de Montgrí, bé, ho celebrem en aquest sentit perquè estem d'acord amb la posició que ha mantingut Esquerra, però no deixa de ser, penso, una mica esperpèntic del nivell de la política al nostre país. Bé, jo acabaré. Nosaltres tenim moltíssimes contradiccions, les hem exposat aquests dies. També tenim molts dubtes sobre la decisió que hem pres i no ens sentim gens satisfets
d'on hem arribat, perquè haguéssim volgut arribar molt més lluny d'on ha arribat aquesta llei de mesures. Per tant, nosaltres votarem 2 vots a favor d'aquesta llei d'acompanyament, com a compromís de país, a favor del referèndum, un referèndum que és indispensable per raons democràtiques, per necessitat històrica, per posar fi al procés i al processisme. Un referèndum que al nostre entendre ens interpel·la a totes les persones i a totes les formacions polítiques que som democràtiques, i un referèndum que s'ha de fer i que ens interpel·la més enllà de lleis, de permisos i de prohibicions, i d'un estat de dret que, ho repetirem totes les vegades que faci falta, no ha matat el pare i que és una solució de continuïtat del règim jurídic de l'any 1939. Per tant, hem de dir, i amb això vull acabar, que ens provoca moltíssima tristesa l'actitud del Partit dels Socialistes de Catalunya, que el PSC hagi decidit portar-nos als tribunals, que avui sigui un dia històric no tant per la qüestió del referèndum, sinó per l'actitud que ha pres el Partit Socialista, que s'apunta a anar al Tribunal Constitucional quan avui sabem que és un organisme de repressió, d'inhabilitació, de multa i probablement de presó. En aquest context, alguns invoquem aquell PSC dels anys 70, el de la bona gent del PSC d'aquells anys 70 que exigia democràcia i del PSC dels 80 que va esforçar-se en els ajuntaments just recuperat l'any 1979. Jo mateix soc fill d'un regidor del PSC d'aquella època i se'm remouen les entranyes de pensar que a partir d'avui a la gent del PSC els tindrem a l'altre costat i que jugareu del costat de les manilles, de les detencions i de les prohibicions per lluitar contra el referèndum. Nosaltres seguirem aquí, seguirem on érem. Ens mantindrem dempeus en la defensa dels serveis públics i del bé comú, fidels al servei d'aquest poble, com deia el poeta, i ens mantindrem amb determinació i convicció com a garantia de la celebració d'un referèndum, perquè en aquell moment, llavors, esperem, proclamem una república que sigui sobretot esperança i futur al servei de les classes populars d'aquest trosset de terra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Salellas.